Al mes de juny han passat un total de 900 persones per l'oficina de turisme, de les quals un 40% procedien de Catalunya, gairebé tots de Barcelona, un 28% d'Europa, on una tercera part eren dels Països Baixos, un 16% de la resta d'Espanya, amb rellevància dels procedents d'Euskadi, i en menor tant per cent la resta del món, d'on cal destacar amb més afluència Estats Units, Austràlia i Israel. Les activitats més demandades han estat els itineraris, el modernisme i els museus, per aquest ordre. Hauríem de posar èmfasi en la següent dada: només un 18% pernocten a la comarca i més del 30% han dit que venien de pas. Podríem dir, doncs, que el turisme d'Olot no sol ser d'estada llarga i potser caldria posar més esforços en promocionar paquets turístics de 2 o més dies, ja que d'activitats a fer a la zona n'hi ha de sobre i infraestructura hotelera i de restauració en tenim d'una qualitat extraordinària. Així doncs, són dades a tenir en compte per enfocar bé l'oferta turística de la ciutat i la comarca, i on cal rebuscar bé el motiu principal de què és el que cerca més la gent i saber quines procedències són per excel·lència les que més ens visiten.